Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més no anem a fer diferent. Bona vesprada, sóc Antoni López Quiles, vaig néixer l'any 53 en Catarroja i sóc sacerdot i professor de filologia en la Universitat de València. Molt bé, Antoni, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. I bé, com vostè bé ha dit, no? Vostè té una doble vessant, una trajectòria, no? D'una banda seria potser la seva trajectòria com a membre de les bases del valencianisme i d'altra banda també tindríem la seva trajectòria, diguem, comencem en un seminari i després a poc, fer... Sí, però en definitiva hi ha massa relacions en un aspecte i altre de la meva vida que no es poden separar. És a dir, el valencianisme forma part de tota una tradició de gent que s'ha implicat i forma part també del meu cos teològic i espiritual. És a dir, crec que justament Jesucrist revela que és un Déu que s'encarna en un poble, que es fa història, que es fa carn i sang en un poble concret i determinat. I, per tant, si volem ser-li fidels, d'alguna manera haurem de seguir ixe entre altres camins. Parlem, doncs, del camí que fa que siguem fidels a un poble i vostè comença en el valencianisme, suposa que en la seva joventut. I tant, ja, en el mil·lenni passat, efectivament. En la meva joventut ja recorde, jo què sé, la quantitat de coses, la subscripció a les enciclopèdies que funcionaven en aquell moment, la realització d'activitats culturals sempre orientades al valencià, etc. Això foren els primers passos que anaren acompanyats després d'una formació i totes les iniciatives que he pogut dur a terme. I diguem que... Òbviament, això és paral·lel amb la seva entrada al seminari. Podria, potser, dir-nos vostè com va pensar que quin era el camí per a vostè? O... Ve de lluny. La qüestió de la vocació ve, si jo recorde bé, i la meva memòria no em fa trampa, ve de la meva adolescència. Però vicissituds personals ho posterguen fins a ben major. De fet, fa 22 anys que sóc sacerdot, no tant, no és un percentatge gran en la meva vida, sí, intens. I, per tant, és anterior la vocació al valencianisme, però el valencianisme és una realització prèvia al meu ingrés al seminari. Potser seria interessant no veure aquesta evolució, no? Perquè, com vostè ha dit, vostè entra al seminari en una edat relativament major, per la qual cosa, no sé, també trobo jo que és un detall curiós per a escoltar. No, és una qüestió de mera biografia que, ja dic, als 15 anys jo ja m'ho havia plantejat, no va ser possible en aquell moment i fins i tot he tingut algun temps de distanciament de l'Església, etc. Però, en definitiva, el plantejament vocacional sempre m'ha acompanyat. Després... La major intensitat de tracte, de relació amb sacerdots, alguns dels quals, o molts dels quals, compromesos en la tasca de represa del valencianisme, em fa reprendre en força la vocació i finalment acabar en el seminari. I després quedaria una tercera vessant de la seva biografia, que és el pas de com a professor universitari. Ja abans d'anar-me'n al seminari, jo estava en el que, no sé si continua dient-se així, es denominava en aquell moment el Servei de Normalització Lingüística. Per tant, ja tenia una activitat professional de dedicació a, en aquell moment fundacional de la nova universitat, a la normativització de tots els formularis administratius i tots els treballs que anàvem traduint el grupet que érem sis, en molt bona voluntat i en una gran capacitat de treball i jo en l'exercici d'eixa feina és quan me'n vaig anar al seminari.
I diguem que vostè dins de la universitat també forma part de Taula de Filologia Valenciana, no? Taula de Filologia Valenciana, però soc professor del departament i en som uns quants en el departament membres de Taula de Filologia Valenciana, fundador de Taula i de la revista Aula que editem també tots els anys. Uh-huh. Molt bé, si vol passem també a parlar un poc un altre capítol biogràfic de la seva trajectòria, que és l'elaboració del missal valencià. L'elaboració del missal era, ja de sacerdot, és que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua em va encomanar d'una manera discreta, perquè el missal no pot tindre autor, és un treball que ha de ser col·lectiu, però em va encomanar la realització del missal. I vaig dedicar moltes hores i molt d'esforç a la traducció d'aquest missal, que pues ja fa vora 20 anys que es va fer i encara no ha merescut el reconeixement oficial, però que el treball està, i és un treball fet a l'inici mateix de l'Acadèmia. Quan es posa en marxa l'Acadèmia, pues ja tindrà uns 15 anys el treball, sí. Estem parlant de finals dels 90, pràcticament, no? Sí, segurament en aquell moment. Sí. Anteriorment ja hi havia hagut un, no?, publicat per Saó. A veure, no, el missal no. Així hi ha tota una tradició de traduccions. Pensem, per exemple, que mossèn Sorribes traduïx l'Eucologi Missal Valencià en l'any 53, un any abans que en Catalunya traduïren el missal al català, quan encara no era legal, perquè encara la llengua oficial era el llatí. Però, en canvi, la primera versió és de mossèn Sorribes, que, per cert, va mereixer el Premi Nacional d'Edició, un llibre acuradíssim i fantàstic. Per tant, hi ha tota una tradició. En acabant està la traducció del pare Pere Riutort, que ha complit un paper interessant també en la nostra biografia, i després està, per una banda, el missal, i per una altra, l'adaptació de la Bíblia, que és un treball que vaig fer en molta passió, en molt d'interès, i això ja és de més tard, de l'any 94, 95. 96, crec recordar, que 96, és la portada. La meva memòria. Que és l'Antic Testament i el Nou Testament. Tota la Bíblia, sí, els 72 llibres. I després tenim la qüestió del missal valencià, que, com bé diu vostè, ja és un encàrrec de l'Acadèmia, és a dir, posterior a l'any 98, i en este cas el que ens trobem és que tenim l'obra acabada, diguem, però no n'hi ha un reconeixement per part del bisbat. I segurament per part dels sectors socials importants, perquè a mi el que em preocupa és que el bisbat respon a uns estímuls socials també, com qualsevol institució, i crec que el problema gros és que això, com a sacerdot, te ho diria en una frase lapidària i després, si vols, ho desenvolupem un poquet. I és que, en general, i salvadíssimes excepcions, la gent que va a missa no vol en valencià i la gent que vol en valencià no va a missa. I això genera unes contradiccions i unes dificultats importants a l'hora d'oferir materials de celebració en valencià. Vull dir, no és tant que la jerarquia s'oposi, sinó que no hi ha una base social encara prou ferma. Posaré algun exemple. Fa molts anys, una associació de pròcers valencians, don Vicent Badia Marín, don Nicolau Primitiu Pérez Serrano, formaren la institució de la paraula cristiana, i li demanaren un vicari episcopal que pogués fer misses en valencià. I li va dir que no. La resposta és que no hi havia... ho demanaven uns, només uns poquets. Aquell el feren bisbe de Mallorca i s'encarnà d'una manera radical i tot ho feia en mallorquí. I per què? Perquè hi havia una pressió ambiental, un ambient que favoria, que possibilitava tot això. Em ve a la memòria també el cas de el bisbe primer, també vicari episcopal i retor de Tavernes de Valldigna, després bisbe de Tortosa i després cardenal bisbe de Barcelona, que en Tavernes de Valldigna, on ningú parla castellà, tot ho feia en castellà, en Tortosa feia la meitat de les coses ja en català i en Barcelona ho feia tot. Vull dir que el bisbe el que fa és encarnar-se. I en això no pretenc justificar, sinó explicar eixa conducta, que no hi ha un suport social fort, i la prova és les dificultats dels pactes lingüístics, etc. Bueno, la prova és ja farà el carrer. Podem dir també, no, que este conflicte polític / prepolític sobre la naturalesa del valencià ha perjudicat l'ús social
en este cas, d'una manera molt clara. Sí, perquè la qüestió lingüística s'ha podrit. Políticament s'ha podrit, ja en temps de la transició. Sí que és veritat que hi havia uns precedents que ho possibilitaren i el veïnatge sovint és conflictiu, però en este cas és tot el procés de la transició quan alguns partits decidiren podrir políticament el tema i això té una mala recuperació. Aleshores, clar, si la pregunta que caldria fer-se és quina seria potser la manera de fer que el valencià tingui més presència en aquest àmbit social? Hi ha moltes, moltes maneres d'incidir, però la més important és desdramatitzar la qüestió, descrispar-la. És a dir, si finalment l'Acadèmia Valenciana de la Llengua acaba obtenint un reconeixement ferm, socialment estès, que faça possible que els seus principis, els seus dictàmens, siguin acollits sense malestar per la gent, això ajudarà. Però també ajudarà buscar fórmules, solucions lingüístiques pacificadores, no buscar la més conflictiva, que això no ho hem fet fàcil. Jo us puc posar l'exemple quan es publica la Bíblia Valenciana, que és una adaptació de la catalana, la Bíblia, l'edició mallorquina, té moltes més concessions. I, en canvi, alguns sacerdots d'ací m'acusaven d'haver estat massa concessiu al que ells interpreten que és un llenguatge excessivament col·loquial. I no és veritat, perquè la Bíblia manté una dignitat i fins i tot jo ara hauria anat més lluny, ara que l'acadèmia ens ajuda a tindre camins d'elecció, de tria més correcta, més adequada, més familiar a les oïdes dels valencians, que no genere repugnància. És molt dur celebrar una missa i que els mateixos que li diuen a Déu Pare els repugne aquesta llengua en la qual estem fent la missa. Perquè, clar, com que la missa té un àmbit sagrat, també es pretén que la llengua ho tinga, o alguns ho pretenen, no? Que tinga aquesta dimensió de sacralització. Les llengües no són sagrades, però continua repugnant a molta gent. I això és molt, molt expressiu, gent que només parla en valencià, però que se sent mal, se sent malament quan celebren les misses en valencià. Que no se identifica, diguem, amb el model lingüístic. No, al contrari, que li molesta. No solament no s'identifica, sinó que li molesta, que li genera malestar per allò de la incidència política sobre una cosa que hauria de ser neutra, és la llengua. Com vaig a dir-li jo a mon pare, pare, i a Déu, padre? I a més, de les poques llengües que queden en el món, per tindre aquesta vitalitat, jo volguera així recordar la figura, o fer present la figura d'un missioner valencià que estava en Ruanda, ara està ja jubilat, i que va traduir la Bíblia, el missal, al Nàmbia, que són 100.000 parlants. 100.000 només, i els valencians encara tenen dificultats i problemes, i és una qüestió molt delicada i que no se resoldrà amb facilitat, però que en això que hi estem, no? I això compromís tenim. Uh-huh. Tornem a aquest tema, perquè jo crec que és molt interessant, no? Estem parlant de gent que ja no és que no se senta identificat en un model lingüístic, no? Que pues, com tot en esta vida és adaptable, sinó que li repugna, és la frase que has utilitzat, no? sí, que se faça missa en la seva llengua. Sí, sí, sí. Això com pot arribar a ocórrer? Perquè hi ha hagut aquesta incidència política que ha podrit l'ús social, no familiar o no de carrer, però l'ús social formal de la llengua, i que costa molt, i gent honrada, que no és particularment antivalencianista en res, de fer la seva praxi normal és d'expressió valenciana, però que en la missa, això, com si no es poguera tocar, perquè hi ha hagut una històrica devaluació del valencià respecte del castellà, etc., i que, per tant, genera molèsties quan fem misses en valencià en alguna gent. I dic gent noble, perquè també hi ha la gent ideologitzada que ho combat. Uh-huh. Però la gent noble que no li agrada, que li preocupa i li molesta. I això com se soluciona? En molt d'efecte. En combat, jo crec que no. En molt d'efecte, per exemple, en el poble on estic, que és Vinalesa, són molt anterior a mi, són més de 30 anys de celebració en valencià, prou pacífica, però encara n'hi ha gent que ho viu d'una manera tensa. Mm-hmm. Clar, perquè és que això és un altre escenari. Una cosa és, sobretot si pensem en generacions més majors,
que se senten potser fins i tot desorientats, no?, el sentir missa en valencià, perquè és gent que s'ha socialitzat en un ambient on la València no tenia presència pública, però clar, si estem parlant d'una altra cosa, i jo crec que més greu. Més greu, uh-huh. Dius, i tan greu, i tan greu, i quina disfunció hi ha. Ara estava... Estava explicant allò de, al principi, estava explicant allò de la nostra manera de concebre la relació amb Déu és un Déu que busca la proximitat amb l'home i s'encarna en un lloc i en un temps, i en una llengua concreta. Cal pensar que Jesús s'expressava en arameu, que era la llengua oficial, la normal, la llengua popular del poble. Però ve a la ment ara que dic que era la llengua del poble, Jesús parlava en arameu, val? Però quan l'Evangeli de Joan recull que quan el crucifiquen, el cartell aquell de la mort, que tenien costums romans de posar el inri, no? Jesús Rex Judeorum, està en la llengua culta, que era el grec, la llengua religiosa, que era l'hebreu, no la llengua que parlava el poble, i en llatí, que era la llengua de l'imperi, no en la llengua que parlava Jesús. Em crida l'atenció que... I després, veureu, la cosa de traduir les llengües considerades sacres, ara sabem que la llengua, intrínsecament, no té res de sagrat ni de desagrat, és una llengua i ja està, però això de traduir, per exemple, de l'hebreu i del grec a la Vulgata que feu Sant Jeroni, personalitats tan importants i que també escrivia en llatí, Sant Agustí no volia que fora traduïda la Bíblia. I tingué algun contenciós, que són coetanis, tingué algun contenciós en Sant Jeroni. I a partir d'això, les dificultats de Sant Ciril i Sant Metodi, patrons d'Europa, per introduir en les llengües aquelles, l'alfabet cirílic, que era la manera de dir, bueno, jo et parlo la teua llengua perquè Jesús parlava la llengua de tal i vull anunciar-te esta bona notícia, etc. Això va tindre molts problemes i així successivament fins a nostres, en pràcticament totes les llengües. Fins que arribem pràcticament al Concili Vaticà II, encara que la tradició, òbviament, de traduir la Bíblia és molt anterior, i en el cas valencià tenim un dels primers exemples, la missa ha sigut en llatí fins fa, com aquí que diu, 4 dies. En l'Església Catòlica jo l'he conegut, la missa en llatí. El pobre capellà, quan va aconseguir ensenyar-nos les primeres frases, vingué al concili, li ho tombaren ja, i l'introïu a l'altar d'ell, i quan va aconseguir en els pobres alumnes nostres, jo, en aquell cas, que diguem 4 frases en llatí, vingué allò de les llengües vernacles. Efectivament, però no és en tots els llocs així. Recorde com la traducció de la Bíblia de Luther, que fa a l'alemany, és una proposta d'unificació lingüística de l'alemany interessant i és una llengua molt més diversificada i complicada que la nostra. I sí que va ser, i després les celebracions fetes en alemany, etc., sí que va ser una proposta seriosa d'acostament a la llengua del poble, clar. Mm-hmm. Parlem, si vol, no, dels precedents a la seva Bíblia, no? El cas de la Bíblia de Bonifaci Ferrer, etcètera. La Bíblia de Bonifaci Ferrer és un poc l'epígon, el corolari de tot un procés de traduccions de llibres fragmentaris. El més traduït i en una de les primeres llengües és el Salteri. El Salteri en valencià té una trajectòria fantàstica, però hi ha més exemples de llibres fragmentaris i també d'una presència constant del llatí del valencià en la vida de l'Església en traducció directa de la Bíblia. Algun dia m'ocuparé, perquè tinc aquest interès, però ja veurem si tinc temps, l'interès el tinc, d'agafar llibres com, per exemple, Corella, Isabel de Villena, Sermons de Sant Vicent Ferrer i els fragments, les cites bíbliques en valencià, ordenar-les i sistematitzar-les i estudiar exactament els models de traducció que ells feien. Alguna cosa he aconseguit fer en Corella, Sor Isabel és que glossa molt i no tradueix en massa precisió, sinó que ella explica, desenvolupa molt la idea, però també ho vull fer i com dic, en els autors medievals i moderns, en els quals el valencià ja estava present. És a dir, que presència de la Bíblia hi ha hagut molta. En el cas de la Bíblia atribuïda a Fra Bonifaci, i jo crec, no ho puc assegurar, crec que és allò que denominem en estudis bíblics la pseudonímia, és a dir, l'atribució a un autor reconegut a fi de que no la tocaren. Penseu que la Inquisició no estava per la llavor de traduir,
perquè les tècniques de traducció no eren molt bones, per una banda, i aleshores hi havia la por allò que els tècnics denominaven de turpantes verbundei, no? Que llançaven a perdre en la traducció el sentit original per allò de traductore traditore. La traducció sempre és un problema. Però, per altra banda, està el problema jueu. Com la Bíblia en vernacle podia ser usada i era usada pels conversos. I això era un problema també per l'Inquisició. De tal manera que la prescripció, la prohibició, que ja en època de Jaume I hi havia prohibicions per les dificultats, etc., no? Perquè un creient es posa davant de la paraula de Déu, davant d'una llengua sagrada, com pot ser el llatí, o en algun cas fins i tot l'hebreu o el grec, i s'impressiona, i diu, com puc manipular això? Jo com puc tocar això? Ja m'agradaria que avui els traductors treballaren en tanta cura com treballava Sant Jeroni, no? I a més donant explicació de cada opció perquè ho feia, etc. De tal manera que sempre ha sigut complicat. Però ja, a pesar de la complicació, per damunt de la complicació, hi ha tota una tradició de traduir, com dic, particularment el Salteri, que és un el llibre de pregària per excel·lència, de jueus i de cristians, i que això acaba en l'edició de la Bíblia, que segur que queda en un colofó, etc., i no només, sinó que el Salteri que inclou aquesta Bíblia també va ser editat a banda. I bé, diguem que també d'aquesta obra queda molt poc, no? No? Una pàgina? Queda una pàgina, és l'última pàgina famosa i la contracoberta, per la qual cosa, anàlisi lingüística, suposa que podrem fer poca. No, poca. A veure, podem fer del Salteri, que això va ser publicat després, el Salteri corresponent a aquesta Bíblia va ser publicat en Barcelona, i això jo el tinc prou estudiat. Vos puc dir que és una llengua que no m'acaba d'agradar, excessivament fidel al llatí, de tal manera que hi ha llocs que costa de comprendre, per a un usuari que no domina el llatí, costa de comprendre. I crec que és l'ocasió per la qual Corella decideix fer el seu Salteri lingüísticament tan magnífic, tan extraordinari. I això ja s'entén, perquè la voluntat de Corella era fer-se entendre. Ja. Podríem dir, no, que aquell primer Salteri, com que la intenció era precisament ser fidel a l'original, l'únic que van aconseguir és fer pràcticament una altra versió en llatí. I la part en l'Inquisició, com em puc separar jo? I si l'Inquisició em preguntaria, i això opció per què l'expres, etc. I això, que en aquella versió col·laboraren el bisbe de València Auxiliar, Jaume Pérez, col·laborar l'Inquisidor i col·laborar amb Corella, però Corella, descontent, fa una versió que l'Inquisidor li crema. Fa una versió, clar, prou podríem dir infidel, perquè és que Corella glossa i explica i diu, i per tant posa la seva teologia, que no és necessàriament la del salmista, però és una versió fantàstica. Mm-hmm. I bé, tenim tots aquests exemples del segle d'or, i pràcticament passem al segle XX, no? No cal córrer. No, tenim un XVII fabulós, un segle XVII extraordinari, bueno, en el 16, la traducció del llibre de Job, per exemple, de Jeroni Conques, que està editada, però d'una manera un poc deficitària, i jo crec que convé reeditar la versió del llibre de Job, que no és casual que siga, no és per casualitat, el llibre de Job, és el llibre del just injustament perseguit, i els patiments que es deriven la qüestió no resolta del mal, no? Jo com puc patir si sóc just i veig a l'injust, al que oprimeix, al que margina, el veig econòmicament, socialment, familiarment opulent, no? I pense que era significatiu en època de ple humanisme la traducció del llibre de Job. Però després tenim en el 17 tenim uns sermons que ningú coneix a l'altura, i us ho puc dir en coneixement de causa, a l'altura dels grans retòrics francesos de Fenelon, de Bossuet, etc., uns grans sermons en valencià, producte de la millor retòrica de l'època. I quins són aquests sermons? Bàsicament, els més grans, que és conegut però no estudiat, el sermó de la conquesta de Gaspar Barri de Bruixac, i després n'hi ha dos de Bonaventura Grau, un sobre la mort del pare Miret, el del pare Esteve, el pare Esteve, que era un franciscà, que només predicava en valencià, i que té poesies i té sermons en valencià, i després un tercer de l'inquisidor de l'època,
Joan Bautista Ballester sobre Sant Vicent Ferrer. Són tres sermons, tres peces molt insignes. Jo recorde que quan jo estudiava batxillerat, en aquells anys 60... En Ilo Tempore. En Ilo Tempore, però molt Ilo. Quan jo estudiava en la assignatura francès, estudiava els grans predicadors del barroc francès. I, òbviament, en valencià no s'estudia això. No, en valencià no... Home, és molt simptomàtic que els primers estudis així de conjunt els haig fet jo i no fa tant. Vostè abans ha comentat, no?, el sermó de la conquesta. Aquell sermó de la conquesta és el mateix que es feia el 9 d'octubre? O... Sí. És el que denominaven en aquell moment el sermó de les espassades i que els encantava perquè, clar, guanyaven els bons i perdien els fatals. El guió estava fet estava fet ja. I diu el mateix predicador, el Buixec, diu que l'esperaven en goig. Era el relat desfeix de la conquesta jaumina. I era la manifestació regnícola més forta. Ara queda encara allò del trasllat de la senyera, que en aquell moment també la traslladaven, no només la senyera, sinó l'espasa de Jaume I allà dalt del presbiteri de la catedral, presidint la celebració. I és una autèntica delícia llegir-lo si traspasses un poc la retòrica barroca, que és un problema de construcció, però això està en castellà i està en francès i està en italià, perquè estem parlant d'una època concreta on la llengua s'expressa d'una manera concreta. Afegiré que no implícitament a través de la predicació en valencià, sinó explícitament hi ha unes reivindicacions ja en el dèsset del valencià que fa goig llegir-les. Uh-huh. Que també això no s'optaria o fins i tot seria una xicoteta contradicció amb aquesta imatge d'una decadència que fins que no ve la renaixença en el Daneu no tornem a tindre llengua escrita. Anem a veure. Quan arriba el segle XIV, el XV, el XIV, el XV, s'inventa un concepte que es diu renaixement, que vol dir que alguna cosa havia mort. Això significava que 1.000 anys de cultura, des de l'imperi romà i anteriorment els clàssics, que ells... als quals ells retornen els ulls, des d'aquell moment fins al 400, al 500, no hi ha cultura. Està tot mort. I ells, salvadors de la pàtria, fan renaixes, el renaixement. Penseu que pensadors tan increïbles com Sant Agustí o com Sant Tomàs d'Aquino, etc., eren morts, una cosa morta. Aquest fenomen es torna a produir en la nostra cultura quan... ja no podem dir renaixement, ja està inventat, però diuen renaixença. I diuen, el nostre període anterior és la decadència, no s'han mort, però són conscients que no s'han mort, però és decadent i de mal gust, fins i tot. De fet, Rubió i Orts diu, i això arriba fins a Joan Fuster, opinen que Corella és el culpable de la decadència, per això València, que he dit, era molt, molt recargolat, etc. Però tan falsa és una cosa com l'altra. Absolutament. 1.000 anys, la llarga nit de l'edat mitjana, la liquiden l'edat mitjana, que precisament és al mig, no?, de dos moments gloriosos. I la decadència no ocupa tant de temps, però del 16, bàsicament, fins que apareixen els nostres renaixensos, renaixencistes, i ja són ells els que fan reviure el llibre... Els fills de la morta viva, crec que el títol és molt expressiu. Nosaltres l'hem fet reviure i ja estava morta, però ells que hereten una llengua i hereten una cultura i que com més investiguem més va apareixent. Ja en les facultats ja no es parla de decadència, s'ha parlat durant molts anys. El mateix Fuster tenia un curs de doctorat dedicat a la decadència i aquesta etiqueta el que ha fet és que ens ha impedit acostar-nos, perquè qui s'acostava a una producció inexistent o morta o molt fluixa intel·lectualment, literàriament, etc. Ara ens estem aproximant i estem descobrint tot un món fantàstic. Jo no sé què decadent tenia, per exemple, Joan Baptista Escriuel en el segle XVIII, quan està a la paix dels escriptors europeus del seu moment. I que pràcticament ningú l'ha estudiat, i com ell en podríem nomenar molts. És a dir, la renaixença no naix del no-res. Hi ha tot un depòsit que, a més, no sé si dir miraculosament, ha sobreviscut perquè la pressió adversa era molt forta.
I, en canvi, la producció es manté sovint de menor qualitat, és de veres, i és de veres perquè no hi ha cap suport oficial, però també és de veres que si en lloc de decadència començarem a denominar, ja comencen alguns, sobretot en altres facultats, comencen a denominar la supervivència, comprendrem millor l'època. Això es podem reivindicar alguns dels autors d'aquesta època? Moltíssim, podríem i hauríem de reivindicar. Jo acabo de fer-ho en tres predicadors insignes que ens han oferit grans models i acabo de citar-te a Joan Batista Escrivula, però al costat d'ells hi ha un cabal de gent, hi ha poesia. Anem a veure, per exemple, hi ha un poeta, el pare Morlà, que com a bon barroc, ell introduix els seus poemes en el que diríem en els sermons, el que diríem perquè són parangonables els sermons barrocs, la captatio benevolentia. És a dir, necessita atraure l'atenció del lector o dels oients, perquè segurament eren versos llegits també en públic, i comença fent broma, fent crítica social i conta acudits i no sé què en la poesia. Això ha fet que hagi estat qualificat com a poeta satíric, i aquesta dimensió la té. Però jo he fet l'operació de llevar la part satírica, que és les primeres estrofes dels versos, i són uns versos superben fets, molt ben elaborats, i ja perd la condició de satíric. La condició de satíric era la possibilitat que n'hi havia. Primera, com he dit, de la captatge de benevolència. I segon, de poder fer una crítica social, perquè la sàtira és el que permet. És un poc l'inici d'aquella concepció de les falles que tenien capacitat de criticar quan no es podia criticar, perquè la broma ho permet. I este autor això ho feia. Però que poc estudiat està per Jacint Morlà, per exemple. I amb ell hi ha una colla d'escriptors que juguen en tots els elements, en tots els recursos literaris del barroc d'una manera extraordinària. Uh-huh. I s'han de reivindicar, clar que sí, i tant. Després arribem a la Renaixença, no? Que sí, el nom sí que de moment el mantenim, no? Sí, sí, sí. I també tornem a tindre, no?, un nou interès per la llengua i un nou interès també per nous textos sagrats. En la Renaixença, que algú la va qualificar de esllanguida, pobreta meua, la Renaixença és també un altre fet sorprenent, perquè el segle XIX és el segle on s'inicia amb més força i amb més eficàcia la pressió castellanitzadora. Per tant, sobreviure a tot això no està gens malament. I en aquest ambient, a partir, en València, per una banda del bibliotecari de la Universitat, Maria Aguiló, i per altra dels interns renovadors pedagògics de l'Escola Pia, naix una gent que comença a mirar el passat valencià. I el passat valencià és el passat medieval, perquè, efectivament, l'altra cosa havia mort, no? Era allà, aquella concepció decadentista de la nostra història. I comencen a mirar el passat medieval com qualsevol romàntic, perquè la Renaixença comença de la mà del romanticisme. Només que més tard, no tenim a Herder o a Manzoni, per exemple, més tard, però són romàntics que contemplen en goig l'època medieval. I això significa un reviscolament també de la poesia religiosa. Justament per quina raó? Perquè els capellans d'un Dèneu i d'un Vint, una pressió forta anticlerical, veuen una societat perfectament religiosa en la societat medieval, de tal manera que ixe romanticisme que impregnarà la Renaixença ells s'agafen també com a instrument ideològic. Uh-huh. I hi havia una anècdota, no, de la nostra entrevista amb Abelard Saragossa, que era que els capellans valencians d'aquesta època, que no tenien per què ser especialment valencianistes, no?, però òbviament sí que eren valencians, que l'obra de Jacint Verdaguer, per exemple, era molt, molt reeixida en aquesta època. Anem a veure, l'altre dia estava jo dinant amb una família i el fill de la família li havia deixat un llibre meu que parla un poc dels criteris dels autors religiosos de la primera meitat del segle XX i ell notava la presència forta de Verdaguer en estos autors que posa jo en el meu llibre. I ho comentava sa mare, perquè el tio de sa mare, d'este xic que jo li havia deixat el llibre, tenia en casa no sé quants llibres de mossèn Cinto Verdaguer i parlava molt bé d'ells. Verdaguer té una llengua molt apta, molt bonica, que el noucentisme es va carregar, però per a efectes valencians d'una eficàcia
fortíssima, molt més enllà de la seva vida. Pensem que, per exemple, el poemari Saidia, que té de García Chirona, que és una epopeia de la conquesta de València, i aquest poemari té un influx verdegrià fortíssim, i amb ell pràcticament tots els autors. No cal dir que el parangó de mossèn Cinto així seria Llorente, amb una llengua també prou acurada, gens vulgaritzadora. També podríem dir, no, que la influència d'esta prosa, anem a dir-li, verdagueriana, arriba fins a la Guerra Civil, on, òbviament, se talla tot. Sí, se talla, no? Molt, se talla molt. També. Mira, anem a veure. Per exemple, uns quants capellans moren en la Guerra Civil. Uns quants. No, seria els poetes. Uh-huh. Pràcticament, el pare Miret, de Beniopa, el maten. Ell feia una poesia en valencià prou digna. De tal manera que Josep Piera plora, literalment, perquè ho he vist jo, plora quan llitja el pare Miret. Després, Gonçal Vinyes en Gandia, canonge de Gandia, el maten, etc. De tal manera que, a banda de la, diríem, de la prohibició ideològica del franquisme, és que hi ha una neteja de sang prèvia, no? De molts autors, i dic molts, capellans i frares que moren, que són assassinats en el marc de la guerra. Així i tot, et diré que el primer llibre publicat en l'any 1939 en valencià és El Roser de Sant Antoni, d'un frare franciscà, Bernardí Robert, que Fuster reconeix com a inductor del seu nacionalisme. La influència, una de les influències primigènies de... D'ell i de Fermí Cortés, que eren dos intel·lectuals, més destacat, naturalment, Fuster, però dos intel·lectuals de l'època, que reberen l'influx d'un frare franciscà que va estar de vicari en Sueca en postguerra. Clar, això hem de tindre en compte també, no?, la tradició carlina de Joan Fuster i... I del frare franciscà, que era de Vila-real, no ho oblideu. Vila-real, que en tot el que significa Vila-real en aquesta qüestió. Clar. Molt bé, no? Així hem arribat a un punt de veure moltes coses. Parlem ja, sí que sí, per tancar un poc el tema del missal. Vostè ha dit que el seu missal és una adaptació del que ja existia en català. No, això és la Bíblia. La Bíblia és una adaptació perquè Roma només reconeix una edició a una llengua i, per tant, calia fer constar necessàriament que tant el mallorquí com el valencià eren adaptacions d'un sol text. I ho vaig portar per a la seva aprovació en Roma, vaig portar el text català i les adaptacions valencianes, i així va ser aprovat pel Pontifici Consell per a la Unitat dels Cristians. I això, això sí que és una adaptació, però una adaptació intensa, no són problemes. Fins i tot, si em deixes i ens dona temps, contaré l'anècdota que hi ha algunes solucions valencianes que s'han incorporat al text original. Per exemple, el profeta Joel narra una seqüència de guerra i la versió original diu «Espetec de fuet, sotrac de rodes». A mi em pareixia un anunci de Can Tarradellas, allò, respecte de fuet i això, no? Quin valencià pot sentir això com a propi, com a familiar? I estiguem mirant-ho molt perquè les solucions, mirant, a més, en diverses llengües, en castellà, en francès, etc. No? I al final va ser el mateix hebreu, la versió original, que ens va donar la solució, perquè en hebreu és un verb, el verb col, que vol dir emetre un soroll, produir un soroll, que tenia un prefix i un sufix distints, no? Espetec, isotrac, no responien a aquesta idea. I després de molt de treballar, trobarem el verb en llatí trepidus, per tant, estrèpid de sot, trepidar de rodes. Canvia molt de l'espetec de fuet, sotrac de rodes, a l'estrèpid de sot, trepidar. És trèpid, trepidar. Val? I això ha estat incorporat a la versió original, substituint. I n'hi ha unes quantes més anècdotes així. Està bé, no? Este feedback entre una versió i l'altra. Sí. I tornem una vegada més, no?, a la necessitat de que l'oient se senti identificat en la llengua que està... Naturalment. És que, a veure, el llenguatge teològic també té la seva part difícil. És un llenguatge especialitzat i té la seva complexitat i no sempre és ben entès. Sobretot si procedeix d'una tradició i les traduccions són difícils de mantindre.
però en les versions en castellanes hi ha allò que denominem fidelitat lingüística o lleialtat lingüística, i si no s'entén no passa res. Però en valencià, si no ho entenc, que és una altra llengua, i ho condenem perquè té les dificultats històriques que sabem i hem comentat. Per tant, hem de fer un esforç superior a l'hora de l'acceptació cordial i afectuosa d'això, vist com a paraula de Déu i no com a secreció ideològica, perquè si no serà rebutjat, clar. Mm-hmm. Podem dir, no?, que als traductors Déu els ha enviat esta prova. Sempre, això sempre. Jo recorde, per a traduir la Bíblia, que companys meus, experts en Sagrada Escritura, es negaven a traduir la valencià. I bons valencians, perquè diuen, és que mai, ni la meva versió serà la correcta. Hi ha un respecte a aquella por que tenia Sant Jeroni. Per exemple, ell considerava que el llibre de Job, que m'he esmentat fa un moment, el llibre de Job era com una anguila que com més pretenies apretar, més es munyia, no? La paraula de Déu és complicadíssim. I, a més, com que hi ha tants problemes interns de les diverses versions i recensions de la Bíblia, etc., les solucions sempre són molt, molt complicades per a aquell que vol oferir al destinatari la mateixa comprensió que tenia l'escriptor original, no? I això és quan es tracta de paraula de Déu, es fa, interprete jo, com si un cirurgià estigués operant el seu fill. En la millor tècnica possible, perquè si no, però en totes les parts del món. Perquè és paraula de Déu i jo no seré digne, no seré adulterantes verbum Dei, ja com adulterar. Però també veiem que com més s'intenta, més solucions se poden trobar que milloren els textos. Naturalment, però parle de la relació que té el traductor a l'hora de deixar per escrit solucions que poden... Posaré un exemple. Mira, en castellà, el pare Shekel, que és el professor meu en Roma, el pare Shekel, té diverses bíblies en diversos objectius. Per tant, el registre respon a destinataris diferents. Doncs, en els anys de la transició, ell, en lloc d'ancians, posa concejals, i en lloc de redempció, posa amnistia, i etcètera, uns termes més, en un intent de caram, en aquells temps que l'amnistia, que no sé què, etcètera, però clar, això ha caducat. Un jove actual ja no sap què és amnistia, aquella reivindicació tan forta, etcètera, que va impulsar d'alguna manera a incloure-ho en lloc de redenció. Amnistia, que significava la cancel·lació de la culpa, no? Una cosa pareguda a la redenció, no exactament igual. I en lloc de talents posava milions, etcètera. Això caduca en una certa facilitat, no? No és fàcil. I un intel·lectual nostre, Frederic Furió, del segle XVI, propugnava que cada 5 anys s'havia de traduir la Bíblia perquè també la resemantització i desemantització dels termes obliga a un esforç terrible. N'hi ha gent que encara té en castellà la Nàcar Colunga que ja no s'entén. I és relativament recent, no? I això significa que el traductor sensible a dues coses, a que això és paraula de Déu i que el destinatari té dret a no ser estafat, s'ho prenga amb molt de respecte, si no por. Tornem a aquella reflexió que vostè ha fet al principi de l'entrevista, no? Aquella de la gent que vol valencià no va a missa i la gent que va a missa no vol valencià. Això en pinxell gros i com a intent de fer-me comprendre. A veure, la gent jove ja ha estat alfabetitzada, escolaritzada en valencià, hi ha molts sacraments, els es demanen en valencià, la gent jove, matrimonis, batejos, etc. I els grups juvenils... d'alguna manera ja l'utilitzen fins i tot, i quan jo preparo una missa no tinc problema en la llengua d'ells, que potser tècnicament podríem corregir alguna cosa, però ja directament la pregària dels fidels te la fan ells i en valencià, etc. Però són grups que, si bé són dels pocs que n'hi ha socialment, els diversos grups religiosos que tenim és de les poques propostes organitzatives que té avui la joventut més enllà de l'esport, no? Però fora d'això, la gent major és on dic jo, la gent que el vol i no el vol. I aquesta interferència està, o sigui, aquesta dualitat ve produïda justament perquè l'ataca política continua mortant. Mm-hmm. Clar, podem dir que l'actualitat tampoc ajuda, no? Pot ser que aquest sector de la societat pugui veure la cosa d'una altra manera?
No sabria comparar. No tinc dades. Jo ho visc exactament en la parròquia, ho visc exactament igual, i per tant, si socialment tens o no raó, no t'ho sé dir. Uh-huh. Tornem a aquest tema. Crec que la pregunta ja l'ha fet abans, però jo crec que és la gran pregunta, que és com fer per a que la penetració del València siga major. Segurament, si ho sabera, no estaríem així, perquè ja s'hauria resolt. T'he comentat que les dificultats són increïbles, són molt fortes. El depòsit de la tradició més immediata de ens volen furtar la llengua, això no és nostre, etc. No és fàcil. Jo he tingut alguna persona noble i honrada que em deia que adeu és català i adiós valencià. Només formulat per saludar-se, etc. I què estaves presentant això? Perquè ell diu adeu tota la vida. Posar-li la preposició a davant, adeu, i ja està. No li convenia, no ho volia, no era la seva llengua, segons ell. Tota la vida s'ha dit adiós, i sen i sero i llavero. Però en aquest cas, com primera no hi ha hagut alfabetització i després hi ha hagut aquesta força política tan nociva, és molt complicat. Els fills ja no viuen així, però suposa que en el temps, si socialment s'adquireix una certa normalitat, també, en definitiva, l'Església és d'extracció social. I és del poble, i els capellans i gent del poble. I les maneres de comportar-nos al si de l'Església són les maneres que hi ha en el poble normalment. És més, jo diria, i si teniu alguna dada en contra, en corregiu, que hi ha més capellans valencianistes que proporció en toca. Mira, en recel, i jo dic que sí, altra cosa és vèncer, perquè clar, el capellà no és lingüista, no està particularment compromès amb això, i el seu és transmetre la paraula com siga, és la importància. Alguns la volem encarnada, però això ja és producte d'uns estudis, unes reflexions i una ideologia personal meua, però sí que n'hi ha en proporció més que metges, més que advocats, més que, etcètera, de bon tros. Veient, potser, no, el que seria el conjunt del valencianisme, la veritat és que s'optaria, potser, esta reflexió? No. A les dades em puc remetre. Al millor pots pensar, i estic a gran per a casa, és que no tinc cap interès. Hi ha el que hi ha, i diga jo el que diga, és una percepció meua. No tinc cap interès d'exagerar res. És una percepció meua perquè tu vas al metge i et parla en castellà. Però mira una cosa que és important. Per damunt de la ideologia de cada sacerdot, la confessió, que és el món més íntim, més intens del creient, s'ha mantingut en valencià tota la vida. I tota la vida és tota la vida. I encara ara, si vaig a confessar a algun poble, la primera pregunta que em fan, vostè entén el valencià? Perquè la gent necessita expressar. I aquest sacrament s'ha mantingut sempre, sempre, sempre per damunt de tot. La fórmula no, antigament, era en llatí i ara serà segons el retor sàpia i entenga. Però en la recepció del sacrament, tota la vida en valencià. De fet, hem comentat la idea de mossèn Sorribes, que era el capellà de Cide Rocafort, en els anys 50, ell adquirix conviccions valencianistes a partir d'un intent de confessar un home en castellà, i allò no callava, un moribund, un agonitzant, i allò no callava, i per tant va comprendre que la qualitat i la profunditat de la transmissió i de la vivència de la fe requeria el valencià, i per això era un home tan compromès. I això, qualsevol capellà. Home, és que venen de fora i no ho saben, no, però la confessió sempre, sempre, en tot lloc. Jo vaig a pobles i vostè sap valencià, entén el valencià. També és veritat, no?, que pot ser de gent la quantitat de misses que se poden fer en això valencià. Això és una història, clar. Clar, això és l'altra història. Sí. La quantitat de misses o això no sembla. No ho sembla per això, perquè la prioritat del sacerdot, tinga les idees que tinga, no és la llengua. Si no, transmetre la paraula de Déu. A qualsevol preu. És a dir, i sí que és de veres que Sant Pau deia allò que ens podria ajudar i vindre bé, que jugaven els jueus, grec en el grec i tot en toix, no? Però quan hi ha un problema,
si el retorn no està molt, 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 molt consensat, naturalment defuig, perquè li interessa fer la missa. I aleshores, clar, la qüestió, tornem a la qüestió, és crear un clima social que permeta que les coses normals es puguin fer en normalitat. I també facilitar fórmules més de la sensibilitat pròpia dels valencians. Això també, també és important. No pot ser que la Bíblia mallorquina siga molt més concessiva que la valenciana i des d'ací capellans valencianistes consideren que és massa concessiva. A mi m'arribaran a dir, és que has llevat la fórmula negativa a pas. Imagineu-vos. Imagineu-vos. Això, era un, això era un empobriment als ulls d'uns quants capellans. No està pas malament. Eh? Que no. I bé, curiós també, no, que el mallorquí siga, entre comentes, més particularista quan és català oriental i el valencià, que és occidental, siga menys particularista, pot ser respecte al català central. A veure, si veus en la Bíblia, perquè està feta en el temps que està feta, no? Avui segurament no, però si veus en la Bíblia algun digau o vingau, no ho dius perquè no n'hi ha. Totes les fórmules mallorquines són en au. I en am, vengam, cantam, totes. Fais, de, no feu. Mira, feu si serà estàndard, no? Feu, senyor, no. Fais, senyor, etc. Molt més concessiu, però molt més. De fet, jo recordo l'últim viatge que vaig fer a la ciutat de Mallorca, no sé si era la catedral o una església, que en les vitrines posava estimau-vos els uns als altres. Ah, clar, clar, clar. I ho han viscut en normalitat. Si jo haguera posat en aquell moment, ara seria diferent, però jo haguera posat fórmules usuals valencianes, no estimau-vos, no vingau o digau o tingau. No dic portau, per exemple, hauria sigut un cataclisme. Ja t'he dit que m'acusaven d'haver-la empobrit, alguns, naturalment, hi hagué molta alegria. De fet, que s'esgote una edició tan ampla tampoc és freqüent. Uh-huh. Està bé. Vingau, tingau i digau, que són formes perfectament assumides com a normals ara, en, sí, cas, ara, en el cas mallorquí, dic. I així ara l'acadèmia ha ajudat a integrar-les, i l'acadèmia i l'esforç de gent que diu, a veure, però si són les formes clàssiques. Si és que estem perdent el temps i generant tensions, jo crec que estúpides. Uh-huh. Però que fan mal, les tensions fan mal. Molt bé, Antoni, crec que ja estem començant a esgotar el temps. Tindrem que posar final a la nostra entrevista per acabar sempre una última pregunta. Algun desig de futur o alguna reflexió de cara a millorar totes aquestes problemàtiques que hem arribat a veure? Home, el futur jo el voldria teològicament més encarnat. I que, en conseqüència, la experiència, la vivència, l'expressió de la fe fora la encarnació d'un Déu que naix en el cor de la nostra gent i, per tant, s'expressa a la manera de la nostra gent. I no només en l'Església. Això és un desig, social. Perquè tampoc és que la universitat, per exemple, en el compromís fort que té, brille per tantes i tantes classes en línia en valencià. Per exemple, hi ha uns dèficits notoris. I la universitat avui s'ha convertit en motor, però històricament era un dels elements de castellanització més potents que hem tingut en el 10, en el 17, no, menys, en el 18, en el 18, en el 19 i en el 20. Jo diria, vista un poc la meva experiència com a reflexió, que no podem muntar països ficticis sobre els quals a partir de desitjos i de no sé què. L'única manera de treballar és volent el nostre poble. I volent el nostre poble significa voler totes les manifestacions i expressions que té de cultura, de festa, de relació humana, absolutament tot. I si no ho volem i admirem altres models, difícilment podrem arreglar-nos així. Hem d'estimar el nostre poble fins i tot quan és contradictori en si mateixa. És que sí. Primera, perquè no podem dissenyar un poble perfecte perquè no som perfectes. Això és la primera. I, per tant, un pare no estima el fill ideal, sinó el que té, en els defectes i les contradiccions que té. I les contradiccions només es poden ajudar a resoldre. Contradiccions som humans i en tindrem sempre des de dins i amb afecte. Si no, com? Fora i enganya? Així ens ha anat. Mhm. Bé, doncs amb aquestes reflexions deixarem aquesta edició del programa. Moltes gràcies, Antoni, per haver respost a la nostra crida. Contrari, m'he sentit molt a gust, gràcies a vosaltres, perquè tampoc tinc tantes ocasions de llevar en classe i això, de parlar d'aquestes coses que són importants i que afecten a la constitució bàsica del nostre poble, clar que sí.
i entre moltes altres coses, per això estàs en el seu programa, per a donar veu a gent tan interessant com vostè. Serà una bona represa. Gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.